Catalunya tingui veu a les Corts Espanyoles, necessitem tots els vots necessaris. Per això us demanem que aneu a votar el dia 26 de juny. Però si no podeu, si per aquell dia, per qualsevol motiu, no podeu, és importantíssim que pugueu exercir el vostre vot per correu i dirigiu-vos a qualsevol oficina de correus que tingueu al vostre base més proper. Teniu temps per votar per correu fins al dia 18 de juny.